Mai us han dit que esteu provocant? Que no podeu vestir d'una manera determinada? Que no podeu penjar alguna foto a les xarxes socials? Doncs això no hauria de passar. Qui són aquestes persones per dir-vos el que podeu penjar i el que no? Ara us explicarem com reflecteixen aquests comentaris en el dia a dia de la dona. Ens diuen que hem de ser primes, tenir bon cul, grans pits, etc. Fa tants anys que sentim coses com aquestes que les dones s'ho han arribat a creure fins al punt d'haver-se de fer cirurgies i d'haver de canviar totalment la nostra personalitat. Hem de començar a parar de parlar així de les dones, ja que no sabem fins a quin punt li pot afectar la persona. Amb això ens referim a problemes greus, com la depressió, anorèxia i obsessió amb el menjar i l'esport. Aquest és un missatge per les dones. Vinga, hem de ser fortes!